Bueno, jo personalment, la meva pràctica potser no va ser igual, no? Treballar amb joves no és gens fàcil, treballar com a tècnic de joventut i dinamitzador doncs te pot portar a moltes situacions. Afortunadament puc comptar amb un grup de joves al municipi que són molt participatius, només cal una trucada, trucar-los, demanar ajuda i la seva resposta sempre és la mateixa, no? On, quan i què hem de fer? Tu ets el jefe, tu manes, el que vulguis. Doncs arribar a aquest punt de confiança és molt difícil. Costa molts anys, moltes hores de xerrar amb ells i de prestar atenció, però trencar-los doncs, és qüestió de minuts. Vam fer una sortida de cap de setmana, vam marxar a passar el cap de setmana a Donosti i durant la nit de dissabte, amb dos joves d'aquest grup de joves tan participatius, vam sortir una altra monitora, la Mireia, i jo. Vam sortir a prendre alguna nit i al tornar a l'alberg amb les habitacions múltiples, doncs jo vaig anar mai marxar a dormir abans, perquè no tenia, bueno, jo no tenia tanta res de quedar-me, no? Vaig marxar a dormir i mentre dormia la Mireia em va despertar. El problema estava en que dos joves, els meus joves tan participatius i tan bons, s'havien portat malament. L'havien liat a l'habitació, havien arribat, havien encès la llum i les noies que vivien a l'habitació els havien molestat. Aquestes noies havien baixat, s'havien queixat a la Mireia i la Mireia, molt emprenyada, va pujar. I els meus joves, els bons, boníssims, li va faltar respecte a la Mireia. Clar, a mi em desperten a les 3 del matí que els meus joves han faltat el respecte, no podré ser. Doncs clar, la meva ràbia va ser molta. Vull dir, que m'aixequin aquestes hores no em senta bé, i menys que els meus joves facin alguna cosa. Total, vaig anar a aquella habitació i en comptes de preguntar, doncs el que vaig fer va ser doncs, allò, doncs, escridassar tot el que vaig poder, vaig dir tot el que em va venir al cap, amb els joves de 20 i 21 anys, vull dir, el Rafa i l'Abdel ja tenen una edat, i dic, bueno, m'entendran bé. Doncs, el dia següent ens vam aixecar, diumenge, jo dic, aquí no passa una, doncs sí que havia passat. Ells estaven enfadats, no em parlaven, no hi havia manera de que parlessin amb mi, de que em miressin i de que diguessin paraula. Doncs vam tornar cap a casa, vam arribar allà, tampoc va haver ni un adeu, vam marxar i aquí va començar el meu moment de he fet alguna cosa malament, pensa en el que has fet. Aquests moments de reflexió, gràcies a l'Anna que ens fa pensar molt i ens fa sempre treballar l'empatia, no? I veure què és el que pensa l'altre, doncs vaig arribar a la conclusió de que jo havia entrat en aquella habitació, no havia preguntat què havia passat. Jo a més sabia que en aquelles habitacions eren múltiples i no hi havia llum petita, vull dir, per cadascú, sinó que la llum era fluorescent i obres, i si molesta algú, doncs ho sento, no? I jo tot allò no ho vaig tenir en compte, no vaig tenir en compte quan vaig arribar a l'habitació, només vaig arribar amb la meva ràbia de m'heu despertat i res perquè heu faltat al respecte i vaig cridar tot el que vaig poder. Aquí va ser quan vaig començar a veure que potser l'havia liat. Potser no ho havia fet tan bé com ho va fer la Montse, que va parar a pensar, sinó que l'havia liat una mica, no? Vaig intentar parlar amb ells, sense resposta. El Rafa al final va cedir, va venir un dia a parlar amb mi, li vaig comentar el que pensava, que no els havia donat l'oportunitat de parlar, i ell efectivament m'ho va dir, que s'havien sentit molt malament perquè ni la Mireia ni jo els havien preguntat per què havien encès la llum i per què havien fet soroll, no? Doncs, veient que el que havia fet no estava del tot bé, doncs vaig trucar una altra vegada a l'Abdel, no contestava, és a dir, contestava però em deia sí, sí, vindré, però ja no venia ningú pel PIF i vaig deixar passar temps. Dic, bueno, es refredarà la cosa, ja arribaran temps millors. Doncs després de gairebé 2 mesos sense notícies d'ell ni res, se'm va encendre la llum quan un amic meu de Mauritània venia a passar uns dies a casa, a més era el Ramadam, i se'm va encendre la llumeta, vaig pensar, dic, ara necessito a l'Abdel i no el tinc. Dic, potser si li envio aquell missatge, com sempre, de necessito, em fas falta, engego aquell sentiment i tinc resposta. I ho vaig fer, vaig agafar, li vaig enviar un missatge, et necessito, tinc un amic que ve a passar uns dies, no sé com fer-ho, i és necessari, li vaig donar la importància que ell tenia, no? per mi. No va trigar 2 minuts quan em va trucar, em va dir que on quedàvem, quan quedàvem i que m'ajudava. Aquí va ser on vam tornar a tenir aquell espai, vaig poder parlar amb ell, dir-li què és el que havia fet malament i donar-li la importància que realment tenia. I a partir d'aquí, doncs, el vincle, és a dir, la relació torna a ser no com abans, sinó encara millor.